senyor president del govern, les seves polítiques de retallades, d'imposició, de repressió, de persecució i de menyspreu han creat uns problemes sense precedents a l'educació de les Illes Balears. Anem a parlar de diàleg i avui me basaré en 3 dades que certifiquen això que jo li dic. A la passada legislatura vam aconseguir disminuir l'abandonament escolar. Dades del Ministeri d'Educació. A l'any 2013, gràcies a les seves polítiques, estem situats a la pitjor comunitat autònoma de tota Espanya, exactament un 29,7% d'abandonament escolar. Segona dada, un estudi de l'Associació de Directors de Secundària de Mallorca respecte a l'aplicació d'estil ha conclòs que els suspensos han augmentat un 30% en aquelles assignatures que ara se fan en anglès respecte de l'any passat. Tercera dada, un estudi de l'Assemblea de Docents d'Eivissa. Un 40% dels centres escolars d'Eivissa no han pogut aplicar el seu projecte TIL per manca de recursos econòmics i materials. En definitiva, un desgavell absolut, senyor president, un desgavell que afecta greument en el present i en el futur de la nostra societat. Vostè no creu que tot això l'hauria d'ocupar i de preocupar? Vostè que no creu que després d'un any d'esperar no hauria de rebre en els docents? Per això li deman concretament, quan se pensa reunir en la comunitat educativa per resoldre els problemes que el seu govern ha creat? Moltes gràcies. Senyora Armengol, sap vostè quantes vegades s'ha reunit la conselleria amb el representant de docents, bé sigui la mesa sectorial o el representant del comitè de vaga? Ho sap vostè? Quantes vegades? No ho sap. Jo li diré. 11 vegades. I és aquí, ara mateix, no ho sap, doncs miri, ara mateix, perquè com no ho sap, ara mateix hi ha una mesa sectorial que s'està produint, una reunió, ara mateix, que vostè no ho sap. I precisament és en aquesta mesa sectorial d'educació, és aquí el foro on s'han de debatre i on s'ha de negociar tot allò que fa referència a la matèria educativa. Però miri, en matèria educativa nosaltres volem consens. Ara, volem consens i negociar en matèria educativa. A les meses sectorials no se negocia res que no sigui de no educació. I no se negocia res que no sigui a part de lo que interessa a l'educació dels nostres fills. Vostè ha dit dades. Sí, efectivament, un 29,7% d'abandonament escolar. Això fa precisament necessari més que mai un canvi. I precisament, senyora Armengol, l'objectivitat de les valoracions, dels resultats que han fet els docents i l'assemblea de docents, vostè entendrà que no té cap ni una. Gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Segueix sense respondre. Li he demanat quan se pensa reunir. Vostè, senyor president, va intentar posar uns imposts verds en aquesta comunitat autònoma, se'n recorda? Varen venir a veure-lo els jefes de Coca-Cola d'Espanya. Se'n recorda que li va obrir les portes del consolat, els va escoltar i va retirar l'impost? Li interessa més els caps de Coca-Cola que després, gràcies a la seva reforma laboral, s'han dedicat a despedir els treballadors de les Illes Balears, que els pares i mares d'aquesta comunitat autònoma, que els docents d'aquesta comunitat autònoma, que els sindicats d'aquesta comunitat autònoma? A vostè li interessa més els grans empresaris que venen de Madrid i en aquests els hi obre les portes del consolat i els diu aquí el que vulgueu? A mi no, senyor president. A mi me preocupa el que passa avui a les escoles. I sap què passa? Que els pares estan preocupats perquè els nens amb necessitats especials no tenen suport, que els nens que necessiten llibre de text no tenen suport, que hi ha més professors per aula, més alumnes per aula i menys professors. Aquesta és la realitat de la seva política educativa. Senyor president, jo li demano una cosa molt fàcil, seny i diàleg. I faig meves les propostes que ahir li feien totes les associacions de directors de primària, secundària i d'adults a davant el consolat. I li deien, deixi d'inhibir-se i se posi al davant del conflicte que vostè ha creat. Senyor president, els ciutadans tenen drets tots per igual. Vostè és el president de tots. Ho demostri. Se reuneixi amb la comunitat educativa. Moltes gràcies. Senyor Armengol, sap vostè el que va passar quan aquest govern va decidir dir canviarem el model educatiu? Que se va trobar una oposició radical i sense cap tipus d'argument per dir simplement que no. I vostè diu i ha dit que li preocupa molt el sistema educatiu i li preocupa molt el que passa a les escoles. A que no li preocupa estar present a una mesa, a una ponència per pacte educatiu que fa un any que van abandonar i que vostès van demanar? Així negocien, així volen participar, però miri el que li preocupa, a vostè, el model educatiu, mira el que li preocupa, que demana consens quan no ha consens ni el seu propi partit. La senyora Calvo ha dit que farà tot el contrari del que ha dit vostè, i vostè demana consens quan no ha consens en el seu propi partit. És que realment és curiós. Però miri, senyora Armengol, miri,
Nosaltres simplement volem complir els nostres compromisos i els nostres Silenci, compromisos per favor. és que volem que els nostres nens, jo sé que això no li interessa, que se'n riu i que poc li importa, però nosaltres, aquesta bancada vol que els nostres nens puguin saber xerrar 3 idiomes, les nostres dues llengües i l'inglès. Vostè vol tot el contrari, per tant, senyora Mongol, nosaltres deim sí, nosaltres deim per favor. sí en els nostres compromisos, deim sí en el trilingüisme i deim que no, al contrari que vostès, a la immersió lingüística. El Partit Popular i el govern diu sí a la llibertat i senyora Mongol deim no a la imposició.